Catalunya Ràdio arriba el moment de fer... Alguna pregunta més? Una hora amb tota l'actualitat del dia sense cap mena de rigor informatiu. Tot el que no cal saber quan no ho vols saber. Kebab. Una merda, el kebab. Amb Xavi Cazorla, Ernest Codina, Joel Díaz i Candela Figueres. Bona tarda a tothom, són les 6 i 7 minuts i això és l'APM, un programa que avui recupera després de dos dies que s'han fet llargs com una mala cosa. El Joel Díaz, Joel! Bravo, Joel! Hola, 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 amic! Estic viu! Com estic estàs? Viu! Com estàs? Com et trobes? Viu, Ernest, això és el més important. És molt important. Vale. Claro. A la hierba nunca muere, que diuen els espanyols. Estàs bé, estàs molt content, sí. Molt content d'estar entre vosaltres radiofònicament, perquè estic a casa meva, gràcies a Déu. Sí. Escolta, I encara et queden uns quants dies, jo... no, a casa? Sí, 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 i jo ja aguantaria així fins al final de temporada. Mira, si no jo també, si puguem sí. estalviar-nos que vingui aquest caràpula. Escolta, ui, senyora, està molt contenta. Pensava que, està molt pensava que m'havia agafat carinyo, aquesta sí, senyora. No, sí, sobretot no, carinyo de que no estic siguis aquí físicament, però escolta'm una mica, a casa teva on ets tu ara? Perquè la gent a Barcelona. No, Barcelona. Però dic, físicament, a quina habitació al menjador, estàs? Al menjador, al menjador. Al menjador perquè sofà, has aconseguit fer fora la teva parella de casa, eh? Això es sí, confirma, eh? Sí, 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 sí. Sí, sí. Molt cap de setmana s'ha fotut la teva parella, eh? Pel que he vist a Instagram. No s'ho ha passat? No? Bueno, s'ho ha cobrat. Sí, s'ho ha cobrat. No, no, està bé. Des d'aquí, doncs, si voleu saber més coses sobre la vida privada de Joel Díaz, sí. aquest de setmana una exclusiva amb la Ola, eh? Que sí. ja explicarà tots els sí. detalls de... Massa glamurós. Deixem de parlar de mi, home, per favor. Sí? Vols que deixem de parlar de tu? Doncs per favor, parlem d'altres coses. Va, parlem d'altres coses. Totes les coses que no vulgueu saber ara mateix, quan no les voleu saber, ara mateix. I avui és l'últim programa del mes de maig. Com sempre, acompanyats aquí de l'Enric Vidal i en Lluís Armengol a la realització tècnica i de vídeo. Guapos, guapos i talentosos. I millors persones. Sí, ara, dos, i a més a més, dos homes que aquest cap de setmana han demostrat que, com la majoria de mascles, són autèntics savis en l'art d'encendre el foc d'una barbacoa. Bueno. Todos preparados! Fuego a mi señal! Ja, oficialment... Res, espera, que, no, espera, no. que està ballant l'Enric. Deixa que està ballant. No, deixa-li aire a la música. Respira. No. Deixa que respiri, home. El que volia dir és que... Ha de ser molt bo el que volies dir, no, eh? No, ara no, tens no, molta pressió, no. ara. El que volia dir és que s'ha inaugurat la temporada oficialment de les barbacoes. En sèrio? Era aquesta frase. Era millor la música, Ernest. No, i que es torna a demostrar, com sí, he dit, que sí. la tasca aquesta d'encendre el foc l'acostumen a portar ells, i s'hauria de... Hauríem de debatre per què. No, jo no entenc ara per què us esteu posant no, a mi. No, i a més que no, l'Enric t'ha deixat en blanc perquè vagis caient a poc a poc amb l'explicació. A més, t'anava a dir que no és veritat, sí. perquè jo aquest cap de setmana era a casa dels meus pares fent una sèrie de coses de bricolatge sí. i la meva sí. dona es va encarregar de posar la barbacoa. Bueno, és un miracle que estigueu vius. No, tieta, quina feta. Però torna a posar la barbacoa. Programa número 1047, que són els canapés que hi haurà a la nova taula de diàleg entre Catalunya i Espanya. Una taula que es reprendrà quan sapiguem què passa amb els indults. Ai. I, depenent de què passa amb els indults, doncs a la taula hi haurà una safateta de dolç, una de salat o una de pastetes amargues, ràncies i passades. Vam estar menjant allà uns petits sangus, unes cerveses. Home, tant per tant que siguin grans els sangus... I tant, no la cervesa. Si hi haurà sangus o cerveses, el que sí és que sabem és que Sánchez es sí. vol reunir amb Aragonès abans de convocar la taula de diàleg i per convocar la taula de diàleg abans s'ha de resoldre el tema dels indults. Sí, sí, que ens n'aniríem ja, ja estem parlant de la segona quinzena de juliol. Mira, quan tornarà el Joel al programa, exacte. Bàsicament. Sánchez, per què es vol reunir amb Aragonès... abans de la taula de diàleg, si la pròpia taula de diàleg ja és una reunió entre aquesta gent. Bueno, llavors no entenc. Serà per una pretaula. Sí, sí, serà per dir-li que la taula de diàleg no li parli de certes coses, potser, jo què sé. Ja, doncs sí. Vaya taula de merda, no? Potser una mica? Potser sí. No sé. Ja veurem no, quan arribi. I a més, ojo sí. perquè les reunions cap a final de juliol, amb la calor que fot, ui. Finestres obertes pel tema ventilar Covid, llavors l'aire condicionat no xuta, vull dir, fotran unes suades sí, d'aquelles sí, sí. de camacho, de ronxa de suor. A la xella, eh? Calla. Escolta'm, que a Esquerra els sembla bé la proposta, eh? Ah, sí? Però sí, però ells ja han avisat que volen que hi sigui present Oriol Junqueras. Ostres! Vale, doncs jo, si fos el PSOE, sí. vale, ara diria que ok, val. Junqueras, però amb la condició de posar-hi a la mateixa taula Ramon Cotarello, vale? Que és un tio que no sí. sé si l'heu vist, però bueno. Sí, ens ha vist el tuit aquell l'hem vist passar per davant, aquest cap de setmana que ha fet, molt amic, Cotarello de Junqueras. Pot ser que s'estigui confirmant que aquest senyor potser no està massa fi, el Cotarello?
què? S'està tornant una mica boig i no passa absolutament res, perquè és una cosa normal. I tant, a tots ens ha passat. Què diu el PP sobre tot això? Ah, exacte. Home, bueno, vinga, va, què diu el PP? Sí, doncs mira, d'entrada ha confirmat que Pablo Casado assistirà a la concentració del 13 de juny a Madrid contra els indults, una concentració que es preveu també agitadeta. I és que la campanya anti-indults, ja ho sabeu, ja fa dies que ha començat. I no només al PP. A dins mateix del PSOE, avui l'expresident d'Extremadura, Rodríguez Ibarra, ha demanat a Sánchez que convoqui un referèndum perquè les bases del PSOE decideixin entre indults punt sí, o indults punt no. Bueno, no, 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 perdona, no. Home, sí. No. Què passa, senyor Bonaventura? No, aquesta no. Bona tarda, Bonaventura. És la força de la gent. La força de la gent, sí. La força de la gent diu que des de l'AMI, avorrits que ens volem per la independència, reclamem que aquest referèndum entre les bases del PSOE no és legal. No? I l'hem de votar. No, s'ha de votar entre les bases de tots els partits d'Espanya. Vale. Senyor Bonaventura, bona, li puc dir bona? Bona. O Ventura, i tant, digue'm. Ventura, vale, doncs bona. Escolti'm, jo ja entenc el que està fent. Què? Vale, està fent el gag de repetir el mateix discurs que feien ells amb l'1 d'octubre. És bo, eh? Sí, és bastant bo, però pensi que si ho voten entre tot Espanya, segurament sortirà que no hi haurà indult. Ah, també ho ha de tenir present, és veritat. La brometa, però i qui diu que jo vull l'indult? No, des de l'AMI reivindiquem que volem l'amnistia. Bueno, clar. Fins i tot la de Junqueras, la volem, eh? L'indult no és prou radical. L'indult no. I reivindiquem també el retorn de totes les exiliades i les exiliats. I absolució d'Anna Laura, d'aquell tema menor que hi ha sobre ella i que és mentida. No, no, però allò no té res a veure amb la independència, eh? Oh, sí, sí, en té. No, no, allò eren uns contractes menors... Nes contractes, nes menors. Sí. I la destrucció també de totes les proves que tinguin Espanyistan contra ella. Ja sí, i un milió d'euros en bitllets no marcats i un helicòpter amb el motor encès. Per fugir. Bueno, escolta, no direm pas que no. No fotem, Bonaventura. Bueno, i continuem perquè el bàndol oposat, el de Rodríguez Ibarra, entenent a Rodríguez Ibarra com a persona d'esquerres, tenim el Partit Popular, que està muntant una mena de campanya d'Estatut 2.0 i ja estan recollint signatures en contra dels indults. Sí, perdone, senyora separatista, me firmaria aquí este indultos. Indulto no, me firmaría aquí este papel. Pablo Casado, no penso signar, Pablo. Pero no, ¿cómo que signar? No? Por favor, amable CDR radical, si no sabes lo que es un papel aleatorio. Sí, no es aleatorios, Pablo. ¿Por qué? No, lo sabemos perfectamente lo que es. Son firmas Pablos contra los indultos. Exacto, no, hombre, exacto. No es eso, simpático terrorista Batasuno. Son firmas para salvar a las ballenas de Groenlandia. Sí, claro. Porta el paper cap aquí, deixa'm veure això. No, pues no se puede ver, Esto es como mi trabajo de... Pero ¿cómo vamos a firmar una cosa que no la vemos? Bueno, no enseñé el trabajo de final de máster, voy a enseñar esto. Estás flipando, que no. ¿Me firmáis o no? Vamos a ver. No, a mí si no me dejas ver ahora no. Pero ¿por qué no? Pensad que entre todos los que firmen vamos a hacer unas rifas. Sí, claro. Sortearemos jamones. Como la fiesta mayor. Jamones. Fines de semana en cualquier ciudad donde el PP gobierne en su ayuntamiento. Que son cuatro ciudades, ¿no? Pues muy Madrid, por ejemplo, Libertad para ti. Fotos de Ayuso dedicadas en persona. Mira, que estas triunfarías. Tenemos sobres en B de todo lo que queráis. ¿Sobres en B encara os han quedado? ¿Sobres en B? Alguno queda en un cajón. Ja, ara mateix, entre la vostra fanbase, no sé si tindria més èxit regalar una foto d'Ayuso o un sobre en B, eh? Sí, no sé. Pues yo no lo sé, Joel, pero yo firmo. Me parece que yo firmo, macho. Estoy por firmarlo yo. Que sí. Home, com has de signar tu això? Si tu estàs a favor de l'indult, en teoria... Ya lo sé, Joel, pero es que se está enverdando todo tanto que yo... Es que casi prefiero firmar y a tomar por saco y a todo, oye. Es que tens un... Jo crec que ara mateix tens un dubte intern bastant gros, no? Bueno, té un merder en el seu partit. Un merder, exacte, candela. Hagas lo que hagas, la cagarás. Como no haya indulto, Esquerra me cruza. Rufián deja de ponerme ojitos en el Congreso y me van a dejar su apoyo. Lo dejan de dar en todo, vamos. Eso nos llevaría tarde o temprano o temprana a elecciones que ganaría Vox por mayoría absoluta o absoluto por haber coqueteado yo con los indultos, claro. Doncs encarregat que hi hagi indults. Sí, claro, pero es que si hago los indultos, toda España sale a la calle, Vox me hace una moción de censura que la vota hasta Joe Biden. Por ejemplo, se celebran elecciones generales y solo me vota literalmente solo Miquel Iceta, solo Miquel. Home, ja doncs sí que estàs fotut ara mateix en una encerrona. Tens complicat, i llavors què penses fer amb tot això? Pues, Fernes, lo único que se me ocurre ahora mismo es hacer el indulto a finales de junio, justo en la madrugada de la verbena de San Juan. Ah, mira, ben jugat. Porque con el ruido de los petardos y las petardas amortiguará el ruido de la derecha insultándome, ¿no? Nadie escuchará el ruido, nadie sabrá qué pasa. Al día siguiente, inmediatamente, abrir las discotecas, 24 horas al día, para que la gente se vuelva loca volviendo a ir de fiesta y a emborracharse. 4 días decretados de fiesta nacional, que duerma toda España la mora bastante, 4 días, y a lo mejor después, oye, igual... Estás aprendiendo a hacer política, ¿eh, Pedro? Al final habrás aprendido. Son muchos años. Después nadie se acordará, quizá, o quizá ya. Y si tot així la gent se'n recorda dels indultos.
escàndols, què? Clar, ja. Clar. Puede pasar, Candela, Candelo. Pues pot haver algú que no li agradi la festa, també. Pues esperemos que no, pero como en ese caso, si eso ocurriera o ocurriese o ocurriere, como la decisión la acabará tomando el ministro de Justicia, pues oye, yo destituyo al ministro de Justicia, digo que todo ha sido culpa suya, suyo o suye, sí, lo ha firmado él, pero que tenemos una permanencia con el indulto de 36 meses y ya está, nos damos de quedar. Una permanencia con el indulto m'agrada molt, aquest concepte. Yo que sé, algo habrá. Escolta, però això no colarà, Pedro. No colarà, no. Sinceramente, yo creo que ni de coña colarà, Hernes, pero bueno, he preparado una canción y me parecía cutre venir directamente y cantar, ¿sabes? Entonces digo, va, suéltales una parrafada. Tot aquest rotllo per cantar una cançó? Es veu que sí, es veu que sí. Pues otro día te lo estalvías. Menos, vaya, pues, cantas directamente. Si lo llego a saber, venga, va, pues dale, Henry. ¡Vamos allá! ¿Qué reggaetón es eso? ¿Qué es eso, bachata? Ana Mena. Miro, sí, veo que un escaño cae. Ahora hay tiempo para indultar a alguien. Guarda un rato tu laofacha esta tarde, pa' que los presos se pasen junto al mar. Me siento bien, a un paso del indulto. Confía, vamos, si te digo, me caerá la del pulpo. Tan solo apóyame, no me hagáis la cobra cuando la derechita me busque en plan Chenoa. Si pensando en los gals sonríes o el indulto al 23F, pero con Cataluña tú te pierdes y eso pasa ahora. Me izquierda casposa, aunque sea tarde, a ver si venga, entendéis, el indulto os coméis entero, entero. Y contento el supremo, supremo. Mejor sería dejarlos allá adentro para no poder seguir durmiendo y ellos seguir siendo unos presos. Los varones estarán más contentos y en la mesa yo me siento a negociar con Aragones. Y oye, y si no me apruebas presupuestos, a un pedo de indulto, confíen si os digo, me caerá la del pulpo. Cuando indulto yo sonrío, mis hoyuelos ciegan la gente, mi populismo desciende y yo me veo muy fuera de Moncloa. A mí ahora no se me abre ni una giratoria pa' currar en el Mercadona. Dona, oh, oh, por putear al Marchena, Marchena, oh, oh. Este tío me empapela, papela, oh, oh. Y duermo en Estremera, Tremera, oh, oh. Soy yo Pedro Sánchez, ¿tú crees que se enfadará mucho la gente? Oh. Y si insisten en ser independientes, los llevaremos en furgón pa' Madrid. Si pensando en los gals sonríes, fue el indulto al 23F, pero con Cataluña tú te pierdes y eso pasa ahora. La izquierda casposa, aunque sea tarde, a ver si entendéis, el indulto os coméis entero, entero, oh, oh, y contento el supremo, supremo, oh, oh, en Diedoners la verja abierta, oh, oh, porque estoy pensando, el indulto está al caer. Pedro. Va a ser más fácil hacer el indulto que cantar esta canción, compañero. Madre mía, Tiene muchos agudos. Madre mía. No, tot i així et diré que t'has modernitzat perquè normalment venies a cantar clàssics una mica més cafosos. És verdad, Herres. I la propera vegada busca't una cançó al teu to, no passa res. Sí. No, no. O no canto. No, canta. Se suspende el indulto, desde ahora, ya está. Toma el porcentaje. Bravo, Pedro. Plourà, Sembla que plourà. Dilluns 31 de maig. Avui deu haver alguna cosa de la que no s'hagi parlat prou, Ernest. Correcte, mira, no s'ha parlat prou del més gran dels embaucadors del planeta, que és un artista italià que ara us presento, que es diu Salvatore Garau. Home. I que acaba de vendre una obra invisible, perdona, intangible, ah? Per 15.000 euros. Un crac, sin ninguna duda. Ara, efectivament, Déu, senyor. Es tracta d'una obra immaterial que es diu Io sono. Io sono. Io sono. Oh, prego. Que vol dir jo sóc en català i que fa uns dies es va vendre en una aferrissada i disputadíssima subhasta entre diversos postors per aquest preu que us deia, 15.000 euros. Mare, monumento a la imbecilitat. Correcte. Bastant. Bueno, això és molt de pasta, pels que encara us costa pensar en euros, que queda poca gent a part de la tieta, però bé, són com a, ah, sí, són 2,5 milions de les antigues pessetes. Pues mira, gràcies, nena, per dir-ho, perquè ja ningú hi pensa.
pensa amb els que encara ho calculem tot en pessetes? Veu, com és per vostè. No us passa, vosaltres, que heu d'anar tot el dia encara amb la calculadora, anar convertint els euros en pessetes? Crec que no, i demano que avancem en el programa i en la vida, amb el tema dels euros i les pessetes, perquè fot 20 anys del canvi de moneda ja. És que es morirà sense acostumar-se. Però la meva pregunta és si aquest tal Salvatore Grau deu haver acceptat cobrar la seva feina invisible en bitllets invisibles, perquè estaria bé, vull dir, seria com proporcionar això. Això no ho sabem, la veritat, però sí que sabem que el comprador de l'escultura immaterial sí que s'ha emportat a casa un certificat de garantia i d'originalitat de l'obra i que, òbviament... doncs no ha hagut de... És evident, perquè és invisible, no ha hagut de pagar despeses de transport d'aquesta obra. Molt bé, doncs escolta, ni assegurança tampoc deu haver pagat, no, aquest senyor? O què? Home, jo no, és que no en tinc ni idea d'aquest tema, del tema de l'assegurança. Tranquil, que has d'anar a dormir amb una escultura que sigui invisible, no? Per què ho dius? Home, és impossible que te la robin. Ah, mira, pots tenir allà tranquil·lament. Sí. Vull dir, realment, la persona que ha comprat això ha de ser algú... molt especial. Deixem una especial. Doncs bé, us he de dir que després de tot el dia fent trucades, de parlant amb tot l'equip de producció de Catalunya Ràdio... movent fils per aquí per allà, tenim una exclusiva al comprador d'aquesta obra. Què m'estàs dient? Perdona, el comprador de l'escultura invisible? Correcte. Hòstia, res, ets un geni. És la meva feina. Segur que és algun americà d'aquests que és excèntric. Ojo que no sigui l'Elon Musk o un d'aquests tarats. Doncs no és americà, Xavier, però us en dono més pistes. Em diu l'Enric, de fet que ja el tenim al telèfon ara mateix, per preservar la seva identitat li direm, això sí, senyor X. Senyor? Per tant, tot vostre. Senyor X. Aneu fent les preguntes que creieu oportú. Val, senyor X, Mr. X, Monsieur Ox, no me'n recordo com es deia la X en francès. No sé en quin idioma li haig de parlar aquest senyor ara, perquè no... En català va bé, eh? Ostres. Sí, perquè soc de Canovelles, vull dir... És de Canovelles, home. Soc de Canovelles. Mare meva, doncs estic en xoc. No sé, Candela, pregunta-li a algú tu mateixa. Estic en xoc, tu. Ja us he dit que fliparíeu, eh? Sí, sí, sí. En català, a més. Hola, senyor XX, no? Està ben dit. Hola, papa. Ja té l'escultura a casa? Bueno, clar, no ho sé, no? Què? És el problema de l'art invisible, no? Vull dir... Clar. Tinc el certificat, això és segur. Sí, l'escultura no ho sé, no ho sé. És bé. Clar, no, el certificat també és important, ok? Sí, i tant. La pregunta també és obligada. Per què s'ha gastat 15.000 euros en una escultura invisible, no? Que no la pot veure, no? Sí. La gran pregunta, no? La pregunta del milió d'euros, no? Sí. No, perquè m'agrada molt tot l'invisible. Jo des de petit, Des de petit era un nen tímid, no diguéssim, cridava poc l'atenció. Sóc el cinquè de 14 germans. Carai. Clar. Tenia molt poc carisma, vull dir, no destacava, no? Yeah. Llavors em sentia invisible. Jo sempre deia, hòstia, sóc invisible. Sí, clar. Els meus pares se'n deixaven pels puestos. A vegades no em posaven ni un plat a taula. Hòstia, o sigui, tota la família sentada, vale? Sí. I jo... I no em posaven plat. Que sóc invisible, o què? Ara m'estàs fent molta pena, senyor X. No el conec. Bueno, al principi és dur, No m'imagino. Jo volia ser visible, no? Però després vaig canviar el xip i va un moment de canvi, de punta d'inflexió, no? Que vaig dir, vaig començar a aficionar-me per tot lo invisible, no? I vaig anar a mort amb lo invisible, vaig fer el primer amic invisible. Sí, clar. Després ja vaig tenir tota la colleta d'amics invisibles, nois, noies, de tot tipus. Sí, que era facilet. De tots tipus. Després ja vaig tenir la primera nòvia invisible. Nòvia invisible, també. Vam trencar, vam tenir més nòvies invisibles, de tot, no? I fins avui, que gràcies a Déu, avui ja puc dir, no? A la meva edat, no? Pues que ja ho tinc tot invisible. Tot invisible. Tot invisible? Tot invisible. Bueno, només falto jo, no? Si la ciència m'ho permet algun dia, doncs també em faré invisible. Però ara mateix... Menys jo, tot l'altre que tingui és invisible. Tot és invisible, carai. Tot és invisible. O sigui, també viu en una casa invisible. Bueno, aviam... Sí. O sigui... Sí, sí. No, expliqui'ns. No, o sigui, hi ha gent que diu... Hòstia, senyor X, no, sóc senyor X... Bueno, senyor X, estàs dormint al carrer? No estic dormint al carrer. El que passa és que no veus la meva casa. No, però expliqui, a veure, com es viu. No veus la meva casa. És que jo pensava que la pregunta de la Candelera era absurda. Bueno, ara mateix, per exemple, t'estic parlant amb un telèfon invisible i bé que em sents, no? Bueno, doncs és el poder de la ment, al final. Perdoni un... Senyor X, perdoni un moment, eh? Ernest, és una broma, això, no? No, que no, collons. Pregunta-li on la col·locarà l'estàtua invisible. Com vols que li pregunti? Pregunta-li això, va. Hola! Sí, perdoni, estava parlant amb l'anglès, amb l'Ernest, perdó. On la col·locarà l'escultura invisible, senyor X?
Bueno, doncs, a veure, la meva idea és posar-la en un lloc pues, molt destacat, no? Molt preeminent en la meva col·lecció d'art invisible. Ah. Tinc moltes peces, no? Valor incalculable, totes. Alerta. Són molts anys. Val, alerta, com ara? Quines peces i quin valor? Què tinc així d'invisible? Que diguis, sí. Hòstia. Sí. Bueno, la República Catalana, per exemple, la famosa independència, sí, no? Sí, tothom, sí. La tinc jo. La tinc jo, tothom parla d'ella. Però qui la té? Qui la té? La tinc jo, la independència de Catalunya. Què més tinc? Què més? Bueno, tinc una cosa molt especial. Sí. M'ha costat molts anys d'aconseguir, però ara ja tinc tot el palmarès de l'Espanyol. No, però sencer. O sigui, les lligues, les copes d'Europa, les copes de la UEFA, les supercopes, tot el que ha guanyat l'Espanyol ho tinc jo. Què més tinc? Què més? Tinc l'Estatut d'Autonomia original de 2006, el que va apoyar el Zapatero original. Home! L'apoyaré. Bueno, pues jo, venga, darrere d'allò fins que ho vaig aconseguir. Emmarcat, que me l'he emmarcat amb un marc invisible. No, sí. I bueno, pues així de valor sentimental, el més sentimental guardo amb molt de carinyo els 6 milions i mig que Convergència havia de tornar pel Cas Palau, per això estic jo. Però si encara no els han tornat, com vols... Bueno, clar, perquè estic jo! Què tinc també? Tot el que ha invertit la Renfe els últims 30 anys a Catalunya. Que la gent diu, no, la Renfe no inverteix en infraestructures, no en són els diners, el dèficit fiscal... Bueno, però és que ho tinc jo! Val, tranquil. Tot a casa. Sí. El FIE. Saps la Colau? La Colau va dir, tancaré un CIE. I jo vaig dir, ui, aquí he d'estar al tanto perquè aquí hi haurà alguna cosa invisible. I sabeu o no allò que havia tancat els immigrants? Sí, ho va dir que ho tancaria, dels dies. Doncs sí que el va tancar, el que passa que el va tancar invisible. Ja veig. I llavors el tinc jo. Sí, doncs no sé què té una fortuna, vostè. Estic un gran col·leccionista de coses invisibles, espectacular. Bueno, al final és agafar... A la vida has d'agafar una cosa i anar a muerte, a soc o a malló. I el meu és l'invisible. Ja, doncs escolta, senyor X... Deu tenir la meva bellesa, també, en ve alta. Sí, invisible, en el seu cas. Ho hem de deixar aquí, també. Gràcies per atendre'ns, però... Una cosa que us volia dir. Sí, però ràpid, perquè anem malament de temps. Res, no, és que jo crec que us interessa. Que també tinc 200.000 oients vostres de l'APM de Catalunya Ràdio, aquí a casa. No, és que un dia us vaig sentir que teníeu... Veu dir, tenim 50.000 oients. Sí. I jo vaig dir, no, és que no. O sigui, teniu 250.000 oients. Ah, val. Passa que 200.000 són invisibles. Ja els tinc jo. Vale? Quin preu tenen? Són amics meus. Quin preu tenen? Perquè potser... No vendo. Jo només compro, tio. Ell és col·leccionista, no? Ja intentarem robar-li. Gràcies, senyor X, que vagi bé. Vale, sabeu que és invisible, també? Què? No ho sé. L'amor. Hòstia, que... L'amor. Val. Adéu, senyor X. Adéu. Records. Adéu. Hòstia, quin final, no? Quina baixona. Sí. Hòstia, l'amor o... Profunditat. Profunda, sí. No sé si... Quan vulgueu una entrevista potent, m'ho dieu. No, ja ho he vist. Jo aquestes així me les guardaria pel matí a Catalunya Ràdio. Massa potent. Vale, gràcies. Per nosaltres. Sí. Anem a posar una mica d'optimisme al dia, Enric? Sí? O no? Què vols fer? No, jo dic que... No ho sé. No ho sé, que m'estàs fent uns símbols que no entenc ara mateix. Jo aniria a posar optimisme al dia, crec. Sí? Doncs bon dia, Catalunya. El comentari optimista de Joel Díaz. Quina responsabilitat, que també, a vegades... Que... Va, fes això i calla, va. No fes això i calla, no, eh? Bueno, vols anar per feina o no? No, però donem-li una mica d'empaque, tu. Com trobava a faltar els vostres enfados i va, no, aquestes coses? Vinga, fot-li. Ara li foto, eh? Vinga. Bon dia. El Reial Club Deportiu Espanyol ja és oficialment i matemàtica nou equip de primera divisió. L'equip de Chen Yancheng, que ha protagonitzat una gran campanya a segona divisió, tornarà a la categoria reina del futbol espanyol després de proclamar-se campió de la Lliga Smart Bank. Oh. Una alegria enorme, com no podria ser d'una altra manera, per tota la família periquita, que feia molts anys que no quedava primera d'absolutament res. I és aquí on jo em pregunto, què hi guanya l'Espanyol pujant a primera? Vosaltres dieu, diners. Home, diners, no? Sí. Jo diré, vale, prestigi, diners. Prestigi. Diners. No, però literalment, què hi guanya? Què n'ha tret l'Espanyol de les més de 100 temporades que ha jugat a primera divisió? I us ho dic jo, 4 Copes del Rei. Yeah. 4 Copes del Rei, en 7 anys jugant a primera divisió. Això n'ha tret 4 miserables Copes del Rei, o el que és el mateix, 0,04 Copes del Rei per temporada. En canvi, què ha fet l'Espanyol durant les 5 temporades que ha jugat a segona divisió? Sí. Ha guanyat 3 lligues. Ah, brutal. 3 de 5. Home,
Ho esteu veient ja, pericos? A vegades la vida un s'ha de fer responsable de la pròpia felicitat i moltes vegades els pitjors enemics de la nostra felicitat que són? Doncs justament les falses expectatives i l'ambició desmesurada. Que voleu jugar primera amb els grans? Bueno, jo ja ho entenc, però a quin preu, amics? El d'avorrir-vos una temporada i una altra, acumulant ressentiment sense més alegries que la de guanyar el Barça molt de tant en tant i rebre el Madrid cada temporada amb la porteria oberta de bat a bat? Ja t'entenc. Penseu-hi, pericos. Si la temporada que ve torneu a baixar a segona, la següent podeu tornar a guanyar la segona divisió. Sí. És que és acollonant la idea que he tingut. I què és el futbol sense l'alegria de guanyar? Ara. Doncs res. Llavors, us ho diré amb un altre idioma que no és el meu. Vai. Cola de león o cabeza de ratón, que diuen en l'idioma que, de fet, porta el nom del vostre club. Aquesta és la gran diatriba que s'interposa entre vosaltres i la felicitat. I jo, si fos vosaltres, pericos, ho tindria clar. Cada dos anys a segona i cada dos anys una alegria per l'afició. Oh, molt bé. Això va de saber quins són els límits de cadascú, una mica, no? És això, eh? Clar. No, però està bé. Escolta, t'assegures el triomf? Sí. Bueno, és 31 de maig. No vull dir que sigui un geni, però a vegades ho penso. Bueno, doncs està bé que tu ho pensis. Avui és 31 de maig, no sé si això ho sabies, geni. És el Dia Mundial sense Tabac. No sé si tenia bon vent, això. Doncs no l'estic celebrant. No l'estàs celebrant, malament. Doncs pots celebrar-ho escoltant l'enquesta que hem preparat avui i que hem preguntat, aviam, quina és la millor manera per deixar de fumar, Candela? Sí, hem preguntat això i, com sempre, hem donat opcions. Opció A, amb l'hipnosi, que a mi sempre m'ha semblat que una opció una mica Disney. És massa fàcil, per ser veritat. Però hi ha gent que ho ha aconseguit, eh? L'altre dia ens ho explicava el Fel Feixedes, que va deixar de fumar així, eh? Sí. És com un molt magó pop, no? És un truc, no sé. Costa de creure. Però bé, l'opció B, que és pastilles i pegats de nicotina, que és anar a la farmàcia i que t'ho solucionin. Opció C, força de voluntat, que per mi és l'opció més econòmica. I opció D, que és morir-te, que vindria a ser l'opció més eficaç de totes. I barata. Exacte. Sí. Molt bé, i què ens ha dit la gent? Què prefereixen? Mira, el personal considera que la millor forma per deixar de fumar a aquesta hora de la tarda, que és a dir, passen dos minuts de dos quarts de set, és, amb un 56,9% dels vots, morir-se. Veus? És que és infal·lible, és l'única que no falla. És veritat. Bueno, encara potser hi ha algú que... I ens han proposat més opcions, o no? Sí, ens han proposat més opcions. Mira, en Joanet 86 i l'Àngel Garcia diu no començar. Aquesta és la millor manera. No començar. Sí, clar. Tot i que no es pot deixar una cosa que no has començat. Això és veritat, no val. No sé. No val. En Robert diu ni comprar-ne ni demanar-ne. Ah, bueno, clar, però sí, clar. I l'angoixa, què? Vull dir, bueno, suposo, la gent no, però llavors què? Saps què acabes fent? Què? Acabes recollint colilles. Colilles del terra. I fumar-te-les. No, jo ho he vist, això, eh? Oi, bueno, que brut. És molt... Sí. La Laia Sánchez demà et diu, doncs, l'embaràs, et quedes embarassat i deixes de fumar automàticament. Conec alguna que llavors, quan té la criatura, i tornen i és pitjor, eh? Fumen tot el que no han fumat aquells. I ja la seva mare segur que va fumar. Antonio 9776 diu, està ingressat al clínic per 45 dies. No diu el què, però suposo que si estàs ingressat no pots sortir a fumar mentre no tinguis llibertat de moviment. És difícil, clar. Aleshores deixes de fumar. La Maria Rull diu que t'agafin marejos cada vegada que te'n fumes un. 3 anys sent fumadora. Oi. O sigui, entenc que va fumar 3 anys i li van pillar marejos, o durant 3 anys es marejava i fumava i ho va deixar. Però és un bon sistema. Sí. És un bon sistema. En Fran 1991-63 diu fer esport. Perdona, això no és garantia de res. Jo tinc amics que fan muntanya i porten el paquet de tabac a la maleta i quan arribarà el faran per celebrar-ho fan un cigarro. Ernest, no cal que parlis d'amics. Tu fas bicicleta i segurament portes el paquet de cigarro a dins del mallot. Quan paro a esmorzar faig el cigarret. Ja m'explicaràs. Sí. No, allò amb els pulmons ben oberts, amb els alveols ben receptius. Jo ho vull deixar, per tant, estic molt atent del que diu la Candela. Bueno, continuo. La Marta de 13013 diu fer veure que el tabac no existeix. Ah? Idealíssim. He deixat de fumar 5 vegades. És com el senyor aquest de l'escultura invisible. Sí. Perquè, clar, existeix. En Lucky Time diu, doncs, passar-se l'heroïna, que jo crec que això millor que et quedis amb el tabac. Home, per deixar-ho, però no sé si surt massa a compte. No, en Dani Cavalga diu fer que les boquilles tinguin gust amarg. Que les has de sucar abans el vinagre, per exemple. Quin fàstic, per favor, només d'imaginar-m'ho. I en Marcel CR ha contestat l'enquesta per dir que no ho sap. Que no sap quin és el millor sistema, però ell ha contestat. Està bé, perquè no representem normalment l'opció no ho sé. No ho sé. Vull dir que està bé. Ell ha volgut contestar. Mira, jo he anat prenent nota aquí, nena, perquè són molt bones totes les idees. Jo cada any, pel Dia Mundial Sense Tabac, ho penso, veure tieta, si ets capaç de deixar-ho, perquè és que estic ben enganxada. Però vostè fuma, primera notícia, ara, després de 2 anys. Bueno, jo durant el dia no fumo, perquè jo sóc una fumadora Vladimir. Vladimir? Que això vol dir que és uns quants pitis i a dormir, llavors.
Hòstia, ens ha fet una broma. No li rigueu això, home, per l'amor de Déu. S'ho està rient ella. Però a mi m'ha fet gràcia. Cada nit, antes d'anar a dormir, jo us explico una mica quina és la meva rutina. Sí, no, vull dir, me faig la meva infusioneta, imagineu-vos-ho. Infusioneta de què? Infusioneta, doncs, d'herbes, nena. D'herbes, sí, sí. D'herbes per anar a dormir. Llavors, me faig el meu xupitet de nis al mono per compensar les herbes. Sí, xupitet. Herbes i xupitet, sí. I llavors surto al balcó, ara, sobretot, que fa bon temps, surto al balcó, me poso el meu batint de seda... I me patint de seda. Quina imatge. Sí. Vai pipant mentre miro les estrelles, perquè mira, és un plaer. És tot molt seductor, molt recomanable, com un altre plaer que pugui ser. Jo, per exemple, fumo el meu paquet i mig i me sento com la gran referent de Sara Montiel. Paquet i mig a la nit, sí, mirant les estrelles. Sí, paquet i mig. Sopar, hòstia, jo durant el dia... Fot un paquet i mig. Sí que li condeix. Ho concentro tot a la nit. Com, quin tabac ho fuma, tieta, vostè? Negre. Sí. Tabac negre? Negre. I a més ho faig davant sempre d'una foto del Jordi, també me la poso allà fora i me faig la cigarreta i llavors me vaig mirant el Jordi. I li tira el fum, al Jordi. Com que vi sola, doncs li vaig explicant què fan les parelles quan arriba a casa. S'explica les coses com hi ha anat el dia. Com ha anat, Jordi? Ha anat bé? Ha anat a Andorra avui? No. Sí, exacte. I bueno, me contesta a vegades. Ah, sí? Altres vegades no me contesta. Ah, li contesta. Sí, a veure si fumarà una altra cosa. Sí. I llavors li feia un petonet. Ah? Amb el Jordi. Dic, bona nit, que sepas que fumando espero l'hombre que jo quiero, perquè tu ets l'hombre que jo quiero. Molt maco. Molt fins aquí la meva experiència amb el tabaco. Bueno, un paquet i mig, tieta, és una passada. Sí. M'esperava que hagués sortit. Teniu un cigarro. No, ara mateix no, el que tingués publicitat, tieta, si vol, li ensenyem. Sí, vol veure? Doncs miri, això és publicitat. Kun Agüero, papà! Escucha, mami, esto es para vos y mis hermanas. APM. Por las ganas que no puedo contener. Falten 20 minuts per arribar a les 7 de la tarda. Som els de l'APM de Catalunya Ràdio i ara mateix deixem l'estudi de Catalunya Ràdio per viatjar fins al Camp Nou, on tenim el Ramon Salmurri. Ramon Salmurri! Què tal? Com anem? Com esteu? Bona tarda! Quina veu que té el Salmurri. Quin tamarro, eh? Quin tamarro. Això, bueno, ho has passat tu, això. Això és droga duríssima. Això és del Kun Agüero cantant. Directament. Doncs esperem que la seva aportació esperem que sigui una mica millor que la cúmbia aquesta. Sí, home. Ho passarem bé amb el Kun. Sí? Tu creus? Escolta'm, quina última hora tenim ara mateix per aquí? Doncs que ja anem tard en el timing d'aquesta presentació. El Kun Agüero estava ara mateix signant el contracte a les oficines del club. Després hi ha l'habitual sessió de fotografies al Camp Nou, en un Camp Nou sense públic, sessió de fotografia amb la samarreta del Barça, i després ha de venir a l'Auditori 1899 i atendre els mitjans. Ja et dic ara que anirem justos de temps, perquè aquest vespre Agüero ha de volar cap a l'Argentina, a la concentració de la selecció, I vaja, que anem... Sí, quina agenda que té aquest home, eh? Sí, on time. Sí. Avui farà allò de sortir a la gespa del Camp Nou a fer quatre tocs, no? Ah, exactament, sí. Avui és aquesta imatge. De fet, no crec que tardi, perquè ja està tot l'escenari muntat al Camp Nou, amb un cartell de Kun Agüero sota fons groc, amb les lletres blau i granes, i Agüero és ben a punt ja de fer la seva entrada al Camp Nou. És muy bueno. Sí. Sí, bueno, era muy bueno, ¿no? ¿Más aviat o qué? No. Sí. No, aviam, jo crec que com que no estem al tot costa podem dir les coses pel seu nom. No t'agrada, eh? Por. Bueno, estem fitxant un home coix. No estic gens d'acord. Home, Salmurri... No estic gens d'acord. Salmurri és defensor també de Dembélé, eh? Vull dir, és per posar-li una jugada. Diguem-ne que els camí els coixos en mans vols dir això. No, és per situar una mica la gent. No, a veure. És veritat que Agüero en la seva última temporada ha estat marcada per les lesions, que ha pogut jugar només 12 partits, ha fet 4 gols amb el Manchester City, però estem parlant d'un gran golejador, d'un home que tota la seva vida ha tingut gol, que és un futbolista d'àrea. I no oblidis una cosa, Joel, l'economia del Barça està com està. Comencem així... Bé, és que hem de començar així. Què podem portar? És que, saps qui també tenia molt de gol? El Romario. És que, perdó. El Romario. Perdó, és que et diria una cosa. Per mi, i salvant totes les distàncies, el Kun Agüero... Ah, no, no, per això ho he dit. Per això ho he dit, és un perfil molt Romario. Pel millor i pel pitjor. Pel millor i pel pitjor, perquè quan l'entrenador li digui pressiona, l'Agüero dirà que pressionarà a ti a la guenya. Dos collons, tu. El Romario era molt fiestero. Bueno, aquest se sap si és gaire fiestero, aquest o no. No, aquest juga a videojocs, sí, oi? Sí, aquest li va més al videojoc i l'streaming i les emissions en directe.
I sí, sí. He llegit fa una estona que el Kun Agüero és el tercer fitxatge més veterà de la història del Barça. Bé, trobo que esteu molt optimistes amb el Kun Agüero, també us ho dic. Sí, sí, d'aquí dimecres farà 33 anys. Mare, com dius? Hosti, m'ha d'anar a Crist. Per un jugador a dia d'avui tampoc és una edat tan... Re, home, això no res. Llavors, Salmurri, la revisió mèdica aquesta, que era lo important en el cas d'una persona que, insistim, és coixa, l'ha passat, eh? És coix, ho dius tu. L'ha passat. Els metges del Barça diuen que no és coix i que és apte. Bueno, també ho van dir d'aquell, com es deia aquell? Qui? Albert Maelen, aquell. Aquell era de rendiment immediat. Immediat. Sí. Jo no hi... Bé, jo començo dient que no hi entenc gaire, perquè potser hi poso la pota, però vaig sentir que si venia Agüero era pràcticament garantia que Messi es quedés. Això és així? Això sí. Se'l morri o no? Pràcticament, no et diré que garantia, ni molt menys, però sí que és veritat que Agüero i Messi tenen una relació molt estreta, que són molt amics des de fa molts anys, i molts en el fitxatge de Kun, del Kun, i veuen implícita la continuïtat de Leo Messi. Quin nom és Kun? Quin nom és Kun? Doncs mira, això ve d'uns dibuixos animats, que és Kum Kum. Són uns dibuixos de manga on el protagonista es diu Kum Kum. Sí, és un nen, i el Kun Agüero li agradava molt aquests dibuixos, i li van començar a dir Kun. Bueno, ja està. Una cosa sí que aniria bé, podria anar a viure directament a la casa on vivia el Suárez, i ja canviem un amic del Messi per un altre. I si hi ha gent en aquella casa, Joel? Ah, clar, potser ja, doncs els fem fora. Bé, diguem-ne que la relació Suárez-Messi ha estat, des d'una òptica general, Joel, bastant profitosa, no?, pel Barça. Jo diria molt, Salmurri. Doncs signaríem, no? Signaríem que s'hi apropés. Mare de Déu, però el Suárez va venir amb una edat... Signaríem que s'hi apropés o no? Signaríem o no? No, amb sang. Sí, que sí. Amb la d'Agüero, signaríem. Com us agrada el futbol, eh? Sí que ens agrada, sí. Seríeu d'hores i hores. Moltes. Saps què passa? Que els periodistes esportius han de vendre il·lusió, jo ja ho entenc. Però jo, al no ser-ho, permetre el luxe, home, de no? No passa res, escolta, estem... Bueno, ja veurem com va. Salmurri, et deixem aquí. Si hi hagués alguna última hora, que al final resulta que no, que està lesionat o alguna cosa, ens demanes pas i ens ho expliques. No, home, no, que va, està com una rosa. Sí. Sou molt dolents. I si no, doncs ja t'escoltem a partir de les 7 al Tot Costa. Molt bé, que vagi bé. Que vagi bé, una abraçada. Adéu-siau. El millor. Vinga, va, parquem el futbol, perquè l'actualitat ens ha deixat moltes més notícies que les repassem de seguida en format breu. Vinga. I comencem amb la Xina, perquè a partir d'ara les famílies que ho vulguin podran tenir 3 fills. Home, molt bé. Fins ara només en podien tenir 2, i abans del 2015, 1. És a dir, que si estàs a la Xina i vols procrear, primer has de mirar el BOE xinès i després posar-te a fornicar per veure com està la llei. El Comitè Polític del Partit Comunista Xinès ha aplicat aquesta mesura després de comprovar que tenen més iaios que... grans d'arròs. Ah. De fet, durant el 2020 només van néixer la trista xifra de 12 milions de xinesos. Només? Un autèntic drama per un país de 1.400 milions d'habitants. Clar, 12 milions, 1.400... Allò va de capa caiguda, eh? Sí. Els xinesos, però, afirmen que no volen tenir fills perquè és massa car i, doncs, jo els dic que esperin quan siguin capitalistes del tot i l'obertura hagi arribat. Sí, ara. Bé, des de la PM Ràdio hem parlat amb un pare xinès que dubta... Bueno, pare, amb una persona xinesa que dubta de si ha de tenir fills o no. Mm-hmm. És el senyor Tao Ping Pong. Els meus pares fa temps que em pressionen per tenir fills. Em diuen, Tao Ping Pong, tenir fills és el millor del món. Pensa que quan siguis gran et rentaran el cul i et portaran el menjar al llit. Sí. Però tot i així jo no ho veig clar. Tinc un amic que va tenir un fill i després de donar-li tot el que va demanar se'n va anar a Espanya perquè deia que se sentia buit. Allà va comprar un club de futbol molt petit i semi-abandonat amb un ocell color pitufo com a mascota. Una casualitat. Els seus pares no ho volien perquè deien que seria un mal negoci i tenia raó. Ha estat un autèntic calvari i ha tardat molt a anar bé. Així que, per això, jo prefereixo no tenir fills. Estic casual, mira que és casual. A la Xina, eh? Sí, sí, però mira, a vegades tenim contactes importants. I tant. Bé, anem a la següent notícia.
De la Xina saltem a Anglaterra, on ha nascut un nen de 6 quilos. Mira. El nen era tan gran que els metges... De 6 quilos? 6 quilos. 6 quilos? Quan la mitja... Em sembla poc, no em sembla tant. És una borrada, no. Ernest, jo casament... vaig pesar 5 quilos, jo. Oi, què dius? La teva mare devia patir. Devia patir si va sortir per forma vaginal, allò, eh? Us ho pregunto. Ai, no, no. Vas pesar... És que hòstia. No, és que jo us pregunto si això no ho havíeu sentit mai. Vull dir, jo, home, jo vaig pesar... No és normal. 5 quilos. No seria el normal. Si obríssim línies ara, que no ho farem... Tu vas néixer amb barba, ja, eh? Al·lucinaria. No, llavors us pregunteu per què sóc un armari encara. Però si jo vaig néixer ja, el motllo ja és gros. No és maco, això. La meva filla va pesar 3.800 i jo quan vaig allà vaig dir això? Ara pesen poc perquè les mares mengen merdes d'aquestes. No, però 3.800 quilos és una cosa, una criatura grossa, ja, surt donant-te la mà. Jo sóc fill d'Osona, les embarassades allà a Osona mengen fuet i tot això. 6 quilos, depèn d'on hagin de sortir, és molt complicat, Ernest. De fet, els metges van decidir que sortiria per cesària, per no destrossar la vagina de la mare ni la vida sexual de la parella. El futur, clar. Però tot i així, la cesària també va ser molt complicada. No. La ginecòloga va haver de cridar un company perquè l'ajudés a treure la criatura d'allà, perquè no podien. I el drama no acaba aquí, ja que quan els metges... Vedell, bueno, és que va costar molt. I després, quan els metges van intentar pesar el nadó, doncs tampoc hi cabia la bàscula. Perquè eren 6 quilos i van haver d'improvisar una espècie de taula de surf damunt de la bàscula. La mare i el nen es troben bé, tot va anar bé, i tot fa pensar doncs, que Anglaterra tindrà en breu un nou jugador de bàsquet bastant important. Sí. Tenim les declaracions de la mare al sortir de l'hospital que han recollit els micròfons de l'APM. Des del primer moment ja vaig notar que allò seria molt gran. De fet, quan estava amb el meu home enmig de la fragor de la batalla, ja m'enteneu, vaig sentir una explosió dins meu. Primer vaig pensar que seria un pet mal posat o l'entrecot filetejat amb salsa de pebre, bolets i roquefort del sopar, però no. Era el petit Matthew xocant contra les parets de la meva vagina i carregant-s'ho tot, com si fos aquell jugador del Real Madrid, com es deia, Pepe. Això, en Pepe. Oh. Els mesos d'embaràs també han estat realment durs. Havia de moure'm amb aquells ciclomotors amb cistella de la gent gran perquè la panxa em pesava massa. Però finalment, els 6 quilos d'en Matthew ja són aquí. Oh. Estem molt feliços. We are very, very happy. Fins aquí les notícies. Per res, la senyora ja ha posat punt i final a les notícies. Jo ara, de veritat, que m'he quedat com amb l'agulla. Sí. De que vas pesar molt. L'espina clavada, no? Que hi ha, segur que hi ha, Ernest, molta gent que ens truqui escoltant. La teva mare i que ens expliqui com va ser el part, perquè jo estic quan molt... Vulgueu... Si vols dimecres, que hem de regalar el lot de concert d'Esferrer, obrim aquest meló. Mai millor dit. Però jo dic que normal, jo pel que he anat veient al meu cercle, no és, que no ho és gens normal, Ernest. 4 quilos i mig, 5... És una cosa que... Ja estàs baixant a 4, eh? Ja estàs baixant. És el mateix, ja estàs baixant. A veure, lo normal és 3 i mig, 3, 8, ja és gran, 4 és grandíssim. Ara sou tots aquest comadrones, aquí. No, home, jo he vist dos, jo he vist sortir dos. M'he marejat amb un i els he agafat els dos acabats de sortir i, home, 3, 8, jo però estava tu... orgullós sí, de 3 i pico. Però tu no pots anar de comadrona havent assistit dues criatures. No, però dic que el normal, cosa... pel cercle d'amics, que és el primer que es pregunta, i quan pesa la criatura? Doncs, pues, no. Lo normal són 3. Pregunten així de pijos? Quin cercle d'amics que tens, no? Sí. Bé, ja estàs? Bueno, no sé aquesta senyora que va a les notícies. Si voleu, jo en tinc una altra, però si no, acabem aquí. Vosaltres, doncs anem a publicitat. Tenim una publicitat. Ui, mare de Déu. Doncs vinga, publicitat. Sis minuts i arribem a les 7 de la tarda, però abans l'Ernest Codina ens ha d'explicar coses que passen a la tele. Només faltaria. Comencem amb un tall d'un d'aquells avis que truquen al programa del Ramon García per lligar, ja ho sabeu, perquè aquest home que escoltarem ha generat una confusió importantíssima a l'hora d'explicar el seu estat civil. Ai. Caballero, buenas tardes. Buenas tardes, Ramon. Me llamo Paco. Estupendo. Paco, estado civil, ¿cómo estás? De maravilla. Estado civil, de maravilla. Entonces usted, digo, viudo, 4 años más de que estoy viudo. Bueno, pues ya siento tu pérdida, Paco. Paco, estado civil, ¿cómo estás? De maravilla.
Però és que, clar, no, és que no, és que és un sí. estado civil, sí, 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 això sí. També. També, clar, sí. Estado civil de meravella. Pots estar casat i de meravella, pots estar solter de meravella, pots estar vidu i de meravella. De meravella, sí, clar. Al final és estar bé amb un mateix. I tant, sempre és important. És important. Tant. Molt bé, Ernest, molt ben dit. Gràcies. I atenció, faré aviat aquell programa que feien... Ofici de viure? Efectivament. Gaspar Hernández. Sí, el Gaspar Hernández. Atenció amb les lleies de Ràdio Badalona, ja sabeu quines són, perquè definitivament s'han convertit en les jefes del programa i no tenen cap mena de reserva a l'hora de posar-se amb el seu presentador, Carles Tornero. Doncs mira que sempre que vaig a comprar-me guants em diuen que no hi ha de la meva talla perquè tinc mans de dona. Ah! Perquè tinc els dits finets. No les tens gaire gros. Si tot ho tens així, nen. Hola! Així és com sona, no. Em dius una cosa bonica i m'acaben dient que la tinc petita. Ho has vist o no? Tinc mans de dona. No les tens gaire gros. Si tot ho tens així, nen... És motiu de ser. No, no, us he de dir que aquestes tres senyores són molt sàvies, sí? Perquè jo tinc un amic gay que fa molt de temps em va dir, jo, quan vull un tema amb un tio, em miro sempre els dits, dic, què m'expliques ara? Sí, diu, és proporcional. No, home, no sí, que es desenvolupa tot igual en el fetus. Ah, I llavors doncs, tu, un tio, si mires els dits, tens una pista, ara tothom s'està mirant els dits, el Xavi mirant els dits, el Res mirant els dits. Tu ens mires els dits? No us vull mirar, mai us miro els dits, mai us miro els dits, perquè no tinc cap tipus d'interès, no m'ensenyis la mà. Xavi, tens els dits curtets. Curtets, però... Però valents. No, gruixuts, però xurrosos. Xurrosos. Bueno, doncs això també vol dir una cosa. Ah, sí, sí, espero. Sí, sí. En qualsevol cas, una mica faltona la senyora Carme de... Ella ha dit la teoria, doncs... Ja està. Molt bé, doncs anem ara a Televisió Espanyola perquè el gran empresari català de pernils, Enrique Tomà... Home! Enrique Tomà intenta separar en un discurs la felicitat dels diners amb una teoria filosòfica molt elaborada, però al final veurem si ell la posa en pràctica o no. Imagínate que a partir de mañana tú te conviertes en mileurista. ¿Sí? ¿Serías tan feliz? No sé si tan feliz, pero déjame decirte que la felicidad la tienes que construir desde dentro. La felicidad de verdad es un trabajo interior. Otra vez te tienes que recordar lo feliz que eres, entre otras cosas, sí. porque tienes mucha gente a la que quieres, eres muy feliz y no te faltaría nada. No es filosofía, es necesidad. ¿Cuánto dinero llevas en el bolsillo? Siempre llevo un mínimo de 300. Pero vaya. Intenta explicar que la felicitat l'hem de construir des de dins. Des de dins de la butxaca amb 300 euros, no et fot? Jo també la construeixo així. Sí. Ell sí que intentava ser una mica Gaspar Hernández, però ell no acaba de posar la filosofia en pràctica. Bé, anem ara mateix al mateix programa, el programa del Cerdà a Televisió Espanyola, Obrim Fil, perquè Pipi Estrada explica que va haver de pagar 40.000 euros després de perdre un judici contra la seva ex, Terelu Campos, per haver donat detalls de la seva vida privada en un llibre que va treure de memòries. No me'n recordava que va estar amb la Terelu. Me'n recordava de la Piedra. No, tenien un vídeo en una discoteca refregant-se bastant. Oh. Doncs el Pipi Estrada va treure un llibre de memòries passionals on explica, per exemple, detalls tan íntims com les vegades que van fer sexe durant la primera nit que van estar junts. Atenció. Ai. Si tu lees las memorias pasionales, es la relación de una pareja normal. No, normal no, porque dices que el primer día lo hicisteis 9 veces. ¡Oh! La primera noche, si lo hicimos 9 veces, ¿eso es un delito o envidia? ¿Cómo? ¿Delito o envidia? El juez me castigó. ¿Por delito o por envidia? ¡Ay! ¿A qué edad hiciste 9 polvos en la noche? Además tengo una cosa, 9 polvos y sin envenenarnos. ¡Fantasma! Bueno, això ja ho tinc, ja... Això és impossible, home. Però, això és impossible. Depèn de quina hora comencés la nit, però jo crec que hauria de... No? Ni en una setmana. No sé, en qualsevol cas, ell recrimina al jutge que la sentència fos per enveja i no per un delicte en aquest cas de privacitat. Mare Déu, pensava que és el típic dia que l'Ernest preguntarà. Vosaltres què? No, pensava, eh? No, perquè volia posar un tall que m'ha cridat l'atenció. Ah. Un zasca brillant de la Gemma Nierga, el líder de Vox de Catalunya, Juan Ignacio Garriga, magistral destrossa d'arguments de la periodista. Com s'explica que el 52% dels catalans votin independentisme? Es que ese dato es falso, y usted lo sabe. Oi. En base a la participación de votación en el último 14 de febrero, no es un 52% de voto independentista, es un 52% de los que votaron... És que m'està acabant la paciència, aquest home! Sempre que es parla de quin tant per cent, es parla dels que han anat a votar. Sí, pero usted hagin sabe... Hagin anat a votar 4 o hagin anat a votar 40? Totalmente. Teniendo en cuenta que un 25%... I de tota la població catalana, quants van votar Vox? Ajá! Quin tant per cent? No lo sé. Yo me quedo con que fueron 217.000 catalanes. Quin tant per cent és? Pues es bajo. És molt baix. Si ho calcula així, li sortirà una xifra molt baixa. Sin duda alguna. Oh! In your face!
Doncs nosaltres marxem. Tornem demà, us deixem el Tot Costa i la presentació del Club d'Agüero. Adéu! La població catalana, quants van votar a Vox?